Bon dia a tothom, benvingudes i benvinguts al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada. Doncs avui amb motiu de la presentació d'una recerca i d'un treball, no? Una recerca doncs, sobre la reincidència en la justícia de menors i un treball específic que ens ha fet la Viviana Rey en relació doncs, bueno, a aquest aspecte, però vehiculat en aquest cas a les noies, no? A les noies que estan en el marc d'aquest espai de la justícia juvenil. Jo no m'extendré gaire, però sí que el que vull posar una mica d'això que es diu tant en valor, no? Posar en valor la feina que fa el Centre d'Estudis, i aquí ho personalitzo amb la Marta Ferrer i el Manel Capdevila, en l'esforç de tenir activitat en matèria de recerca, recerca aplicada, per tal que el departament, les seves unitats, puguin tenir eines per, en definitiva, enfocar, no?, les seves polítiques corresponents. I ho poso en valor perquè jo crec que amb aquest tipus d'activitats el centre és una feina doncs, que és costosa, que és molt elaborada, que és molt rigorosa i, si em permeteu, els mitjans que tenim no són els que ens agradarien tenir, amb la qual cosa doncs, jo crec que em correspon dir-ho, encara té més mèrit. O sigui que gràcies a l'equip del centre per aquests esforços. Sense més preàmbuls, sí que donaré la paraula a la Pilar Heras, la directora general d'Execució Penal de la Comunitat i Justícia Juvenil, que us adreçarà també unes paraules. Gràcies. Bon dia doncs, a tothom, a totes i a tots. Ja en aquest apartat que fem sempre de rigor i que hem de fer cada vegada més breu, perquè l'interessant és la xitxa que ve darrere, que és el plantejament de la feina, del treball i de la recerca que s'ha fet. Malgrat això, sí que voldria dir un parell de cosetes, potser una mica abundar amb algunes coses que ja s'han dit sempre i que continuem dient cada vegada, que és aquest paper que té el CFG d'acompanyar-nos en tots els processos. Hi ha moltes de les coses que fem que, si no fos així, segurament quedarien molt coixes. I ens sembla que tenir el reforç, per dir-ho així, d'una recerca per una banda, d'un treball per una altra, d'una altra cosa que va sortint, etc, i que es formalitza, se sistematitza, es divulga, etc, etc, des d'aquí, dona una tranquil·litat que, sincerament, no és comparable amb altres coses. Jo no sé si existeix en algun altre lloc algun tipus de funcionament d'aquest, però com aquest, vull dir, però penso que ens dona aquesta tranquil·litat i aquesta seguretat per continuar treballant, perquè és una mica és en aquest sentit, no?, que el CFG té aquesta missió, diguéssim, de donar suport, d'acompanyar, etc, en l'execució penal i en aquest cas justícia juvenil. El treball que, bueno, la recerca que es presenta és com una mica una invitació a continuar, si em permeteu dir-ho així, perquè és una cosa que va començar fa temps i que es fa un treball en funció d'una projecció, bueno, d'una realitat que després es projecta cap avui, que veiem què passa, perquè tenim puntes d'increment de nois i noies en els centres, per exemple, a l'ESMAT i a Medi Obert ja fa gairebé un any, etc, que ens estan avisant que hi ha senyals d'aquests així ineludibles de que pot haver-hi un creixement de clientela nostra, per dir-ho així, i que també des del punt de vista del treball que es pugui plantejar o de la distribució de la gent, etc, etc, doncs això ens fa pensar i ens fa repensar. El fet que hi hagi reincidència o no és un element molt clau per plantejar objectius com els que dèiem l'altre dia del desistiment o per plantejar elements doncs, com el posar en valor o no el que estem fent a cadascun dels espais on es desenvolupa la justícia juvenil. Per tant, en aquest sentit, la bonança de la feina ja l'explicareu vosaltres, que aquí teniu les eines a la mà. El fet de plantejar també les noies davant la justícia juvenil és un repte que penso que està molt bé, perquè és veritat que sempre aquelles peces petites que hi ha en els llocs sembla que no tenen importància, i a vegades parlem dels centres petits, parlem de la justícia juvenil respecte a presons, parlem de dins d'un sistema molt gran d'aquells elements que són aparentment per la seva dimensió física o per la seva dimensió d'influència o pel que sigui més petites, però que són fonaments de la realitat en la qual ens movem. Jo sempre penso, sempre faig la similitud amb les preescolars, i perdoneu la deformació pedagògica, però en els preescolars, en el sistema educatiu.
tots aquells nans i nenes que han tingut una educació preescolar sòlida acaben fent sortir coses que altres nanos que han tingut aquesta mancança potser els hi costa més de tirar endavant. Aquí seria el mateix. Si la justícia juvenil, deixeu-me fer la floreta, si la justícia juvenil funciona, si la justícia juvenil aporta coses i és mimada, deixeu-me dir-ho així, també probablement molts dels objectius globals que ens plantegem per la reinserció, per la reeducació en els espais on hi ha més nucli de població i on potser és més difícil alguns plantejaments perquè es refaci la gent i torni a reincorporar-se a la vida activa i social i com a ciutadà o ciutadana normal i corrent, i perdoneu l'expressió que aquesta normal sempre sona una mica estrambòtic, però bé, en qualsevol cas, aquest objectiu queda molt reforçat si hi ha hagut aquests previs, i jo penso que aquí és molt important. En el cas de les noies, és veritat que en el sistema numèricament som menys, però des del punt de vista de model, què volem fer? Perquè globalment la població és més del 50% femenina. Per tant, mantindrem aquesta parcel·la d'excepcionalitat o intentarem tirar, com dèiem ara fa un moment amb en Paco i la resta de la gent que estàvem discutint una qüestió puntual de la formació en la justícia juvenil en els centres, o intentarem que allò de la normalització sigui una realitat i que apuntem cap allà, per fer que la gent siguin ciutadans i ciutadanes normals i corrents i que tenen les oportunitats que pot tenir una altra persona. No exactament igual, probablement no les mateixes en tots els sentits, però que apuntem per aquí. Continuaríem parlant molta estona de totes aquestes qüestions, ja sabeu que són una mica les idees eix de moltes de les vegades que ens hem trobat aquí, i insistir també en una altra idea, és fonamental que aquest donar comptes, aquest explicar el que la gent fa, aquest posar sobre la taula el que ens ha sortit de les recerques, etc, etc, és clau per poder continuar tirant endavant, i ja des del CEFGE jo sempre els hi tiro les flors, però des d'allà on sigui ens tenim una mica com l'obligació professional de fer aquesta feina, i aquesta feina l'estem fent, jo diria que l'estem fent bé i que val la pena que la continuem fent. I no m'allargo, simplement passarem la paraula a la gent que heu fet les recerques i que ens expliqueu el que ha anat sortint, que en part coneixem, però que està bé que ho puguem compartir. Moltes gràcies.